És en aquesta zona, a l'entrada de Can Colet i Can Borrell, on es construirà un nou vial que permetrà a l'autobús fer parada en aquesta banda de la carretera, tant quan circuli en direcció a la Roca com quan ho faci en direcció a Granollers. L'acció millorarà la seguretat dels usuaris, que actualment travessen fins a 5 carrils d'aquesta carretera per arribar a la parada per on passa l'autobús direcció a Granollers. El que farem és que l'autobús vindrà, farà l'entrada en aquí, recollirà la gent aquí i s'anirà l'autobús cap a Granollers. Això el que ens fa és arreglar-nos un problema, diguem-ne, de mobilitat i de seguretat, tant de mobilitat d'entrada i sortida aquí al barri, com també de seguretat a l'hora que la gent havia de creuar la carretera per tal d'agafar l'autobús. L'obra arriba després de molts anys de reivindicacions per part dels veïns i veïnes de la zona. Qui les durà a terme serà la Generalitat, que és qui té competència en aquest tram, tot plegat amb consens amb l'Ajuntament. Està previst que els treballs comencin aquest proper dilluns i que tinguin una durada de 8 setmanes. Això és una feina dels darrers anys, i no parlo de 2 o 3, sinó parlo de molts anys, de molts regidors, de molts alcaldes, i que ara donarà el seu fruit. De fet, això ja en l'anterior govern se'ns havia avisat que això seria factible, i això és una grandiosa notícia que tothom ens n'hem d'alegrar. Durant les obres hi haurà afectacions al trànsit, amb talls puntuals a la carretera.